Bueno, això ha sigut un simulacro en una, en un ferit, un ferit que s'ha vist quan ella ha caigut a l'aigua i entonces se suposa que tenia alguna lesió, alguna lesió, alguna fractura o algo. Entonces s'ha avisat al 112, el 112 activat i han eixit els socorristes, l'han arreplegat, s'han tirat dos socorristes a l'aigua i l'han immobilitzat en un collarí i els socorristes han vingut a l'embarcació per posar-li un tablero espinal i dur-lo immobilitzat fins al puesto de socorro. Com així teníem l'assistència en el centre, ens han activat amb nosaltres, va directament quan vinguera el ferit en qüestió, nosaltres ja fem càrrec. Entonces, suposo que el ferit l'han vist, no ha sigut ningú traumatisme greu, no hi ha ninguna pèrdua de consciència, no hi ha ninguna altra complicació, però que l'hem agarrat, hem vist costats i li hem donat l'alta. Entonces, no l'hem trasladat a cap puesto i ja va. Com valoreu l'efectivitat? L'efectivitat molt, molta rapidez. Tal que molta rapidez, molt, molt efectius. La meva part, molt. Sobretot els socorristes, la policia està també tallant el tràfic on tenia que estar perquè no hi hagués ningú incident i molta efectivitat. M'ha paregut molt positiu i molt...